em toca l'últim. Subscric moltes de les qüestions que s'han plantejat prèviament amb el Col·legi de Mines i amb l'amic Xavier. Faré èmfasi en alguns trets diferencials, però dic que podria estar bàsicament d'acord amb l'esperit i amb el contingut que ha explicat el Xavier i el company de Mines. No? Jo sóc l'Oriol Altisenc, sóc el degà del Col·legi d'Enginyers de Camins, vaig estudiar aquesta casa, com tots vosaltres, com el Xavi, i estic molt content d'estar aquí i molt agraït perquè ens hagueu convidat. Us faré una presentació, ja fa temps que les fem així, perquè evidentment els temps han canviat, no? Com deia en Xavier. Antigament aquí venia un senyor molt serio i us deia el colegio tiene no sé cuántos colegiados, no sé què, el visado, tot això ha passat a millor vida, per sort. I no ha passat a millor vida gratis, ha passat a millor vida amb molt d'esforç amb la gent que estem al front dels col·legis i que ho estem, tot això, ho estem canviant per adaptar-ho, com no podia ser d'altra manera, als temps que ens toca viure, que són temps incerts i que el qual s'ha de ser molt àgil amb totes les qüestions que ofereixen els col·legis. No? Una breu explicació d'algunes dades del col·legi. No? Aviam, el Col·legi d'Enginyers de Camins està format pels enginyers de camins, òbviament. I qui són enginyers de camins? Són aquells que un cop superat el grau en enginyeria civil accedeixen als estudis de màster, acaben els seus estudis de màster i un cop obtenen el màster en enginyer de camins estan habilitats per treballar d'enginyer de camins i poder fer aquestes obres tan xules que ens ensenyava el Xavi. Heu vist el pont de la Gola del Llobregat, que és del Manu Reventós, un enginyer de camins. Heu vist el pont de Girona, del Juan Sobrino, un enginyer de camins. I heu vist el túnel dels ferrocarrils a Terrassa, que és del Xavier Montobio, un altre enginyer de camins, que treballem coordinadament amb tot tipus de professions, inclosos els enginyers civils. No? Doncs aquests enginyers de camins, aquests tres enginyers de camins, concretament formen part d'aquests 3.000 enginyers de camins que ens agrupem al col·legi a Barcelona. Som 3.000 a Catalunya i 26.000 a tot Espanya. I aquests 3.000 estem en uns 50 països. L'altre dia amb el Quim Llagostera, el secretari del col·legi que m'acompanya avui, que està aquí, ens ho miràvem i prop d'un 15% dels nostres col·legiats estan treballant en aquests més de 50 països. Bàsicament és una xifra que s'assembla molt al conjunt de tot Espanya en percentatge i on hi som més és als Estats Units, a França, a Gran Bretanya i Xile. És els llocs on estem una mica més ubicats. Els aspectes de formació, doncs, prop de 1.000 hores de formació a l'any en matèries absolutament innovadores. S'han acabat els cursos aquells de formigó, el curs de cap d'obra, tot això s'ha acabat perquè ja forma part d'una altra professió que no és la nostra. La nostra professió està enfocada a qüestions radicalment diferents a aquesta. No radicalment diferents, sinó que la part de la construcció és una part, però no és el tot. A vegades veureu que es confon la professió amb la construcció. No és estrictament cert. Hi ha una part de la professió que té a veure amb la construcció, però no tot és construcció. Us adelanto alguna dada que hem revisat darrerament. Durant l'època de crisi, tota la generació de nous llocs de treball, quan l'analitzes, més del 50% d'aquests nous llocs de treball que s'han generat en els àmbits de la mobilitat sostenible, el canvi climàtic, tot aspectes que antigament no, llocs on no es generaven aquests llocs de treball. Els llocs de treball generalment es generaven en l'àmbit de la consultoria de projectes i en l'àmbit de la construcció. Això encara forma part d'un 60% del mix dels nostres col·legiats, però la tendència està canviant perquè, ja us dic, els llocs de treball que s'han generat en aquests últims anys, més del 50%, no estan vinculats ni a la consultoria tècnica ni a la construcció. En definitiva, en fi, vull dir, un munt d'oportunitats, com anireu veient, per contactar amb professionals i situar-vos al costat dels millors experts. Començo a dir situar-vos perquè el missatge central que us vull enviar avui, us vull enviar a tots vosaltres, és que des de ben principi, ja no només els precol·legiats, que per nosaltres els precol·legiats sou els estudiants de màster, que suposo que ens acompanyeu alguns avui aquí, nosaltres hem anat una mica més enllà i hem superat aquesta figura del precol·legiat, diguéssim, i hem
dut a terme una altra figura, ja la vam parlar l'any passat, us ho vam poder explicar, del Link Camins, que després sortirà, on els estudiants des del primer any de curs, des del primer any de grau, quan tenen 18 anys, ja es poden acostar al col·legi i gaudir d'un munt d'avantatges i contacte professional amb la gent de l'empresa. No? Algunes dades de col·legiats per escoles. Aquí em penso que tinc 4, 5, 6, 7, 8, una dotzena d'escoles. A Espanya actualment hi ha 16 escoles que cursen el màster en Enginyer de Camins, 13 públiques i 3 privades. Aquesta foto ens l'ha proporcionat a la seu central de Madrid, on no hi ha actualitzades les últimes. Barcelona i Madrid són les millors escoles de camins, les millors escoles de camins d'Espanya, en diferència. Si considerem els aspectes més vinculats a la docència i més vinculats a la investigació, la número 1 és Barcelona, amb diferència. I, a més, a Catalunya es produeix un aspecte que és un actiu de tots nosaltres, tant de l'escola com dels estudiants, com del col·legi, com dels professionals, de les empreses, que hi ha una sola escola i un col·legi. I la relació és molt intensa. Amb el nou equip de direcció, amb el Pedro Díaz, ja estem treballant, com havíem treballat amb l'anterior equip, amb el Sebas, i estem intentant portar a terme accions, no sempre és... No és fàcil, perquè l'escola té les seves inèrcies, el món professional té les seves altres, però hem d'ajudar que això fructifiqui. I la veritat és que la relació és molt bona. Fruit d'aquesta relació bona podria ser l'explicació de que prop del 80% dels agressats, que es diu, dels estudiants que van estudiar a l'escola de Barcelona, està col·legiat. La mitjana de tot Espanya és d'un 62%. I aquí no es veu molt bé, però la primera és Madrid, la segona és Santander, la tercera és València, la quarta és Barcelona. Barcelona va ser la quarta escola de camins de tot Espanya. I això és respecte a col·legiats. I respecte a precol·legiats, aquí no ho veieu molt bé, però la primera és Madrid, la segona és Santander, Santander és la segona a tot Espanya, però és més acotada. La tercera és Barcelona. Barcelona, el color blau és el 2015 i el color vermell és el 2016. Bé, amb un gran esforç perquè comprenguéssiu les avantatges de la precol·legiació, vam aconseguir gairebé doblar els precol·legiats de l'any 15 a l'any 16 i estem, aquí diu, 100, perdoneu, la miopia, ja, 178, però ja estem superant els 178, estem cop als 180 i escaig precol·legiats. Gairebé el mateix nivell de precol·legiats que Madrid, amb una diferència, que d'aquests 26.000 que us dic de tot Espanya, Catalunya som 3.000, però a Madrid són 9.000. És a dir, un terç dels enginyers de camins de tot Espanya són de Madrid, però no passa això amb els precol·legiats. Ells no tenen 3 vegades més precol·legiats que nosaltres. Aquí la relació entre precol·legiat i col·legiat és molt intensa i crec que és molt interessant, dona els seus fruits. Anem a parlar una mica de l'atur, no? Sí que és cert que la nostra professió, més que atur, ha patit una reestructuració, com us he dit abans, fins i tot que es veuen els llocs de treball que es van generant. Aquesta és una gràfica que el Col·legi de Madrid porta fent habitualment. El color blau és el 2015, el color verd és el 2016 i el color vermell és el 2017. El 2017, amb dades actualitzades a mes de febrer, estem en un atur de col·legiats, per tant, afectat per aquest 80%, l'altre 20% afegiria aquí un factor de desconeixement, no? Però aquest 80%, sobre aquest 80% hi ha un atur de 7,6% i en el cas de Catalunya un 3,7%. És un atur pràcticament estructural, i que sempre ha estat una mica així. Sempre ha estat una mica en els moments de crisi més forta, potser any 2012 estàvem en aturs propers al 12-13% i aquí estàvem al 8-9%, sempre estem una miqueta més baix. Quan aquest atur l'observem per escoles, ens en portem també una alegria. L'atur mig, aquesta diapositiva és per totes les promocions. Després us ensenyaré una diapositiva de les últimes promocions. Lògicament no passa el mateix, no? Però quan comptem totes les promocions, Espanya, com us dic, una mitja del 7,6%, però a Barcelona, que és la tercera, estem en un atur del 4,2%. Sí que ens supera Madrid amb un 3,8%, que és la primera que veieu aquí, per poc, diguéssim, però perquè realment les feines associades a òrgans ministerials, a grans centres de decisió, encara pivoten molt en el centre de l'Estat. No? Bueno, hi ha escoles, com veieu, com Burgos, que és la gairebé
algunes de les del final, Burgos, Alacant, Múrcia, Múrcia 20 i pico per cent. Realment, això és un comentari una mica off the record, crec que anem cap a una, cap a un món on vosaltres sereu enginyers de camins de la Universitat Politècnica de Catalunya. I això ho heu de començar a dir. Jo sóc enginyer de camins, enginyera de camins de la Universitat Politècnica de Catalunya. Jo m'ho dic a mi mateix. Perquè no és el mateix haver estudiat a Múrcia, a Catalunya, o l'Alfonso X el Sàvio, que ja us dic que s'emporta la palma. O sigui, l'Alfonso X el Sàvio, negaré haver-ho dit, però pràcticament, com no hi ha... Això, pagant, pagant el que toca, pràcticament vens del teu graduat d'enginyer civil, vens de ser un enginyer d'obres públiques i pagant ets un enginyer de camins. Això com a col·legi no ens agrada, no ens agrada, estem lluitant perquè això no passi, però és una realitat. Per tant, de moment, l'actiu vostre és que si sou, si esteu estudiant el màster i acabeu la carrera de camins, sou enginyers de camins que heu estudiat a l'Escola de Barcelona i en podeu estar molt, molt orgullosos. Aquest és l'atur de per escoles de totes les promocions. Lògicament, quan anem a les darreres promocions, i aquí, quan dic darreres, dic 12-14, perquè encara no tenim dades de 15-16, seran similars. Clar, l'atur no és d'aquest 3 i pico, però jo crec que està prou bé, és un atur del 7.2%, tenint en compte que la mitjana a tot Espanya és del 18. Això són les darreres promocions. Afectades per aquest 80, lògicament. O sigui, no són dades sobre el 100% d'agressats. Aquestes són unes dades que evidentment mai tindrem, formen part de la protecció de dades. L'escola sí que les té, nosaltres no les tenim, però no ens les pot donar perquè són vostres, sou els propietaris de les vostres dades. Si tinguéssim aquestes dades desintegrades, sabríem què estan passant en el 100% d'enginyers agressats de l'escola. No ho podem saber, però tenim una bona aproximació. El Col·legi d'Enginyers de Camins. El Col·legi d'Enginyers de Camins, bàsicament, és un lloc de defensa dels professionals. És un lloc on és un lloc que està habilitat perfectament i de manera clau per servir de plataforma de networking. És un punt de trobada dels professionals de l'enginyeria importantíssim. I, per altra banda, promou la qualificació i l'excel·lència dels nostres professionals. Trobareu els nostres professionals a tots els llocs clau del país. No només vinculats a la construcció, insisteixo, la nostra professió no és una professió de construcció. Molts cops s'ha confós la professió amb un sector i nosaltres no ens dediquem a construir, també ens dediquem a construir, però no només. Hi ha tot un munt de feines, des de la logística, el canvi climàtic, temes de mobilitat sostenible, hi ha un munt de qüestions que no tenen res a veure amb la construcció. Tenim companys dedicats a la intel·ligència artificial, tenim companys dedicats a la indústria, tenim gent que està operant a tot el país i de manera molt eficient. El col·legi, algunes idees més, el col·legi actualment està liderat per professionals joves i amb experiència. Quan jo vaig accedir a ser el degà fa 3 anys, em vaig presentar amb un equip molt jove, un equip jove vol dir jove però professional, de les últimes promocions. Sí que ens agradaria comptar, si ens tornem a presentar d'aquí un any, amb gent jove també. La gent jove, anava a dir tenim, hauria de dir teniu, però bueno, gent jove, jo em considero jove, però la gent jove, el problema que tenim és que no tenim gaire temps. A vegades els sèniors es poden escapar més, perquè tot això és gratis et amore, com us podeu imaginar, però es poden escapar, entre cometes, més i dedicar-se una mica més a donar un cop de mà en l'àmbit del col·legi. Però la gent jove, si esteu atrapadíssims, si teniu sort per tenir una feina, l'heu de protegir i costa molt treure hores per dedicar al col·legi. Però tot i així, déu-n'hi-do la feina que està fent l'equip jove que tenim, no? És un col·legi orientat de nou, modern, innovador, competitiu, independent i valent, ens agrada dir, perquè molts cops ens toca tocar el crostó a l'administració. La nostra professió és una professió encara molt vinculada a les inversions que decideix l'administració. És una professió carregada de diplomàcia. Sí que estic d'acord amb el que deia el Xavier, que bueno, els equips són multidisciplinars i pluridisciplinars, tot això està molt bé, però no tots som iguals, és com l'anunci de les cerveses aquell, no amigo,
no totes les cerveses són iguals. Llavors, anem amb cuidado, perquè aquí veureu que els enginyers industrials tenen ganes de dir que no, tots som enginyers. Bueno, tots som enginyers, però uns dediquem a una cosa, altres ens dediquem a una altra. La nostra feina té una component diplomàtica molt important, es requereix tocar el crostó a l'administració quan fa falta, però també vivim de l'administració, per tant, té una component diferent. Tenim unes relacions excel·lents amb tots, ens trobem en una reunió estable cada mes amb tots els degans de tots els col·legis i en parlem obertament d'això mateix que us estic dient, no estic amagant res. Un col·legi obert al canvi, com no pot ser d'una altra manera i com estic intentant transmetre. Per què formar part del col·legi? Bàsicament per anticipar-se a les tendències del sector. Els col·legis és una marca que particularment a mi no em deixa còmode, perquè és una marca que té una reminiscència, és una cosa com molt gremial, però quan vas pel món, a tot arreu no se li diuen col·legis, crec que a Latinoamèrica sí que li diuen col·legis, però vas pel món, són associacions, institut, societats, però als Estats Units existeix una societat molt potent, a Gran Bretanya també, a França hi ha una associació, tot això s'estructura en diferents marques, la nostra és la de col·legi, de moment la preservem. No? Participar en les relacions de networking és molt important pel vostre futur professional estar ben relacionats. Compartir experiències amb altres professionals, certificar el vostre recorregut professional. Anem cap a un futur on l'exercici professional es anirà recollint d'alguna manera i es anirà certificant, és a dir, cada experiència que acumuleu l'anireu acumulant una mena de currículum que algú certificarà, una mena un segell de qualitat que anirà dient que heu fet aquella feina i que s'ha fet a satisfacció del client per al qual veu treballar. Tota aquesta estructura l'estem muntant, es diu ACUPE, que és l'Associació per la Qualificació dels Professionals de l'Enginyeria. I ara al col·legi crec que tenim un event, no? D'aquí un mes, Quim, tenim un event molt important on tots els col·legis ens trobarem i explicarem aquest projecte. Participar de les relacions corporatives i tenir informació definitiva professional de primera mà. El col·legi està involucrat en les principals infraestructures del país, com són el port o l'aeroport, que són dos centres de producció importantíssims de tota mena, on intervenen moviments de béns i de persones de tot tipus. El col·legi ofereix assessorament, experiència, lideratge això una mica lent. Perdó, és que no. En definitiva, són portaveus de l'enginyeria davant de les administracions i l'opinió pública. El tema de la participació és molt important. És que no carrega, però bueno, ja està. El tema de la participació, aviam, el col·legi és el nexe entre les empreses del sector i els membres del col·lectiu. És molt important no perdre aquest contacte amb les empreses pel vostre futur professional. És una plataforma idònia per generar sinergies i coneixement mutu. Mira, és que no... Sí, oi? No, és que com no l'hem descarregat en el d'això, jo crec que... Bueno, ja vaig improvisant, no pateixis. Passo tot de cop. Vull dir que és una plataforma idònia per generar sinergies i coneixement mutu, per aportar i aprendre coneixements tècnics i professionals i per compartir informació amb els millors professionals líders en les seves especialitats. Els principals consellers delegats, directors generals, directors de divisió de les principals empreses d'infraestructures, tant des del punt de vista públic o privat, són enginyers de camins, no us enganyeu. Això dels enginyers civils està molt bé i nosaltres col·laborem amb tothom, però els principals directors generals, i dirigents de les empreses públiques i privades que governen el món de les infraestructures del país són enginyers de camins, i la majoria formats a la nostra escola. Representem una opinió qualificada que aporta coneixement i compromís. Intentem estar presents en els medis de comunicació tot el que podem. Participem com a membres i som assessors de diversos organismes i entitats. Som generadors d'opinió tècnica,
Perdó, es queda mirar la part petiteta, i potenciem la rellevància de l'enginyeria civil en l'opinió pública. Un aspecte nou i molt important que nosaltres hem posat en marxa fa relativament poc, fa tot just un any, que és l'aula d'enginyeria. En l'aula de l'enginyeria és on volem abocar tots els nostres esforços relatius a la formació. La nostra formació és una formació eminentment pràctica, innovadora, orientada al mercat laboral, en línia amb les tendències més capdavanteres. És una formació que en l'últim any, l'any 2016, ha involucrat a 449 alumnes amb més de 26 cursos de formació, oferint un total de gairebé 1.000 hores lectives. No us passaré els 26 cursos que hem realitzat, però sí que us puc explicar que potser els més importants són un curs molt interessant que vam realitzar sobre enginyeria de la ciutat intel·ligent, les anomenades Smart Cities, diversos cursos de BIM, alguns online, altres més presencials. Crec que hem fet gairebé una dotzena de cursos relatius al BIM, cursos relatius a la mobilitat. La mobilitat està canviant radicalment les nostres ciutats, no només en el camp de la bicicleta, on també vam fer un curs interessantíssim, va durar diversos dies, sobre bicicleta i ciutats, que us animo a tots a venir, un curs tremendament pràctic, va venir gent de tot arreu, ens ho vam passar realment molt bé, amb cursos de gestió i planificació, com dic, de la mobilitat, uns cursos també vinculats al que es coneix com l'anàlisi cost-benefici, però bé, tot el tema d'avaluació de projectes, priorització de projectes, temes importantíssims a tenir en compte en el futur de tots els projectes. Com veieu, no són cursos d'aquells de formigó, entendre's? No són cursos són cursos orientats al que nosaltres pensem que s'està costant, que ja ha arribat i també que té que venir. Una altra de les marques que hem potenciat i que hem creat i que hem potenciat en el col·legi és una marca que li diem Viure al col·legi. Viure al col·legi és una manera de parlar de tot allò que ens acosta als nostres companys i ens fa conviure amb ells. No? L'any passat, gairebé 1.500 assistents en més de 40 activitats de tot tipus, tant lúdiques com d'un altre tipus. Aquí hi ha alguns exemples, conferència al Canal de Panamà, un cicle de conferències que tenim, perquè si algú té alguna idea la pot venir a explicar per tal de compartir-la i veure si aquesta idea pot després agafar forma amb algun projecte empresarial, a la cursa intercol·legial. Tenim un club ciclista que és molt divertit, que us animo tots si us agrada anar amb bici a venir amb nosaltres. Sessions de treballar a diversos països, entre d'altres al Regne Unit, aplicacions de drons, etc. Respecte al networking, insistir, el col·legi és un punt de trobada amb els professionals de l'enginyeria civil. Enginyeria civil com a àmbit de professió. Abans el Xavi us explicava que ells són els enginyers civils. Bueno, cadascú es fa dir com vol, però l'enginyeria civil és un àmbit de coneixement, i l'enginyeria civil són moltes coses. Als Estats Units, l'enginyeria aeroespacial també és enginyeria civil. L'enginyeria civil és un àmbit de coneixement, però cadascú es fa dir com vulgui. Nosaltres som enginyers de camins. El networking permet impuls a la carrera professional a través d'una àmplia xarxa de contactes interprofessionals, reforça el sentiment de pertinença a un col·lectiu i està basat en activitats professionals, culturals, de lleure. Algunes d'aquestes activitats del Viure al Col·legi doncs les tenim en aquesta diapositiva. Nosaltres tenim un acte central xulíssim al Palau de la Música, que li diem els Premis Cerdà, i anem per la 29a edició. L'any passat vam portar el Fuentes i ens ho vam passar molt bé. Tots els precol·legiats, no sé si hi ha algú que va venir, si hi ha algun precol·legiat que va venir, doncs, tu, Sara, vas venir, fa l'efecte. No. Doncs bueno, qui vingués s'ho passaria molt bé. Som més de 600 convidats. Després us donaré alguna novetat respecte a el que farem aquest any amb el premi. Tenim un club ciclista amb més de, jo crec que una cinquantena de ciclistes que ens anem pels Pirineus a pujar muntanyes i tal, un club de running per córrer per la muntanya, etcètera. Tot això és perquè a la vida no només hem de treballar, ens ho hem de passar molt bé, i el col·legi és un lloc per passar-s'ho bé. No? Tenim una revista xulíssima que els que sou precol·legiats se us envia en format paper,
És una revista que surt cada 3 mesos. Ara no és que sigui bilingüe del tot, és una revista que és en català, però l'article central el fem en anglès per intentar arribar una mica més lluny. Ja ens havien comentat des d'Aràbia algun document, algun article que els hagués estat bé, perquè bueno, referíem als metros que estan construint allà, que fos en anglès, etc. I ens va fer pensar, i no és pràcticament bilingüe, però sí que té alguns articles en anglès. És una revista que està tractada amb molta cura, i jo crec que aquest mes que ve, la propera, crec que surt el manifest de d'Uboku, aquests companys vostres que es dediquen als temes de disseny. Respecte a xarxes socials, un apunt, la gent ja no ve al col·legi a través de la... no, entra per la porta, això com passa a tot arreu, vosaltres us moveu amb això, com ens movem tots, i entrem a la web del col·legi. No hem de comptar quanta gent està entrant per la porta, sinó quanta gent ens entra per la web. De fet, el que volem és, a fruit d'una sèrie de reflexions, tornar-la a canviar. Cada 2-3 anys cal canviar la web. Intentarem crear també una aplicació per relacionar-nos amb el col·legi de manera diferent. En el blog tenim unes 8.000 visites, el Twitter té uns 2.300 seguidors, tenim dos Twitters, el del col·legi i el de l'aula d'enginyeria, que ha nascut nou fa mig any, amb gairebé 500 seguidors, i el LinkedIn del col·legi té 500 i pico seguidors. Com deia també el Xavi, formem part de molts organismes on podem ser decisius. Formem part del Cercle d'Infraestructures, on tenim la vicepresidència, formem part de l'OPC Alumni, on som membres del Consell, formem part d'un equip d'investigació de l'IES en temes de ciutats, formem part de la CUPE, on tenim la vicepresidència, formem part de la Intercol·legial, on estem en el comitè directiu, formem part de l'Institut Cerdà, perquè en som patrons, del Pla Estratègic, de l'ITEC, on també som patrons, i de la Fundació Urbs i Territori, que això ara canviarà, es dirà, Fundació Ildefons Cerdà, orientada al futur de les ciutats, on tenim la presidència. A partir d'aquí, com podem participar del col·legi? Missatge central que us vull enviar. Podem formar part del col·legi de 3 maneres. Una és quan ja hem acabat, som enginyers de camins, tenim el màster, som enginyers de camins, ens col·legiem i participem de tot això. Però darrerament vam donar dos passes. Una cap als precol·legiats, que aquesta ja la coneixeu, i una següent cap a el que dèiem els Link Camins. És un nom que costa una mica de dir, però Link Camins, que és l'adreçada als estudiants que des del primer any comencen a estudiar el graduat en enginyeria civil i que després volen estudiar el màster i acaba sent enginyers de camins. Comencem pels precol·legiats, que ja ho coneixeu. És una d'aquestes dues formes de formar part del col·lectiu, que, com sabeu, és sense cost. Us podeu precol·legiar als estudiants de màster i teniu un munt d'avantatges. Ara no les enumeraré aquí, les podeu consultar a la web. És bàsicament gairebé tots els avantatges que disposa un col·legiat, exceptuant algunes que són molt, molt, molt vinculades al col·legiat, que són ajudes econòmiques en temes d'atur, ajudes econòmiques per temes de beques, temes molt, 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 ja, molt, molt, molt vinculats al col·legiat, algun avantatge de tenir el col·legiat, si no se'ns col·legiaria ningú, tots seríeu precol·legiats, no? Però aquest pas que vam donar pels precol·legiats, que com sabeu és gratuït i que som líders, pràcticament líders a tot Espanya en nombre de precol·legiacions, vam anar una mica més enllà i vam crear aquesta segona forma de formar part del nostre col·lectiu des del primer dia que un estudiant entra a l'escola, que és el Link Camins. Qui pot ser Link Camins? Qualsevol estudiant de grau que tingui previst acabar sent enginyer de camins. Lògicament, som plenament conscients de que hi ha diferents graus a l'escola. És igual, no hi ha cap problema. Qui estigui estudiant un grau i després es quedi d'enginyer d'obres públiques, doncs serà enginyer d'obres públiques i ja està. I deixarà de ser Link Camins i no passa res. Nosaltres encantats de que hagués estat amb nosaltres un temps, de que si vol continuar, continuï, però nosaltres no ens volem esperar que al final de 6 anys qui vulgui venir nosaltres vingui. Nosaltres volem oferir el millor de la professió a qualsevol estudiant
que tingui un cert interès en la professió. Quins avantatges té ser LinkedIn? Jo diria que totes les avantatges que tenen una component digital, o diferència entre LinkedIn i precol·legiat. Els precol·legiats, els que ho sigueu, rebreu la revista a casa en format paper, els LinkedIn la reben en format digital. Bé, doncs, tota una sèrie, com us imagineu, són una sèrie d'avantatges que a nosaltres ens costen molt poc, perquè tenen uns costos marginals pràcticament nuls, i que ens permeten ja entrar en contacte amb vosaltres i que vosaltres entreu en contacte amb nosaltres i guanyar tots una mica. Hi ha una novetat que l'he posat aquí en vermell al final, que és que aquests Premis Cerdà, que després us explicaré una mica més, l'any passat els vam obrir a tots els precol·legiats, de manera gratuïta. Són uns premis que tenen un cost per als col·legiats, que paguen un tiquet raonable, però que són gratuïts, doncs, us imagineu, doncs, pels jubilats, la gent que està a l'atur, els precol·legiats. Aquest any també els obrim pels LinkedIn's. Els LinkedIn's registrats, no és allò que entri qualsevol per la porta. No? És un acte que hi solen venir unes 600 persones i que està acotat en el que és la disponibilitat de places, però que aquest any el volem obrir als LinkedIn's. Aquest és un esquema més enllà dels conceptes, que no sé si es llegiran, crec que sí, sobretot és la forma de tot això. No? Aquest és un esquema gradual de LinkedIn's, precol·legiat i col·legiat, on el col·legiat té una sèrie d'avantatges, el precol·legiat gairebé una mica menys i el LinkedIn's una mica menys. Es tracta de manera gradual anar podent accedir a la col·legiació completa si un vol. No? En definitiva, i per resumir, el LinkedIn's, dels quals ja tenim 62 estudiants que s'han incorporat, permet participar del col·legi des del primer any a l'Escola de Camins. Es diu Escola de Camins encara, no? Es diu així. No es diu Escola d'Enginyeria Civil, es diu Escola de Camins. El nivell de precol·legiat, que permet 180, perdó, que ja hi ha 182 precol·legiats, que són els estudiants de màster i d'enginyers de màster en enginyer de camins, i finalment formar part del propi col·legi sent un membre amb és un col·lectiu que som propers als 3.000 col·legiats i que estem operant en més de 50 països. Acabaria amb una imatge de lo que és el reclam que hem fet fa dos dies per aquest event que farem al Palau de la Música, on us anuncio que sempre és un event que és una mena de gala, no? Que ve un conductor i fem una mica de sarau i ve algú, un grup i toca i després hi ha un sopar i barra lliure i una sèrie de coses que, vamos, si jo fos de vosaltres m'apuntava al LinkedIn's demà perquè només per venir a gorrejar un sopar i barra lliure de gin tònics i mojitos, doncs ja jo m'apuntava. Però bueno, portem el Bruno Oro, que et farà de conductor de la jornada, i portem els Amics de les Arts. Bueno, si voleu anar a veure els Amics de les Arts el dia següent, són 40 euros a qualsevol lloc que aneu, els LinkedIn que vinguin ho tindran gratuït. És una manera d'explicar-vos el que farem. És un acte on donem la benvinguda als nous enginyers de camins, celebrem aquells que han complert 50 anys de professió. És una jornada molt xula en la que tots els que vulgueu venir esteu convidats, us heu de registrar com a LinkedIn's i a continuació apuntar-vos a la festeta. Bé, això era una última diapositiva per animar-vos una mica a formar part del nostre col·lectiu. Això és tot. El que he intentat és transmetre-vos la idea de que el col·legi nostre, no sé si quina idea teníeu del col·legi anteriorment, però no, us asseguro que no és el col·legi de fa uns anys. De fet, tenia un vídeo, la diapositiva anterior tenia un vídeo preparat per passar, que jo mateix ja gairebé no me'l crec, aquest vídeo. No és gaire antic, és un vídeo de l'any 2006, més tard, no, Quim? Del 2009-2010. Però és un vídeo que reflexa, o sigui, no us el vull passar perquè no és un vídeo, és un vídeo que quan el veig dic, hosti, com ha canviat la professió, és que ja no és allò. De fet, estem treballant en un vídeo nou, quan el tinguem l'any que ve el passarem i tal, però no el vull passar, és un vídeo que no reflexa la nostra professió, un vídeo molt vinculat a les obres, molt vinculat a la construcció, i el nostre món ja no és només el món de la construcció. És un món que està enfocat a moltes altres coses, on podem treballar de manera excel·lent com ho feu tots quan acabeu la carrera. No? Doncs això és tot, moltes gràcies.